Per a tots, catalans i catalanes, si esteu mirant aquest vídeo és perquè potser esteu esperant, esteu pensant en venir aquí a Austràlia per viure, per fer-vos una aventura. Jo em dic Ramon Carabonet, conèixer gent és fantàstic, és un paraís, és un altre continent, un continent grandiós amb moltíssimes possibilitats i amb uns paisatges increïbles. Però si voleu venir a buscar-vos la vida, a buscar-vos un futur, més que res donar-vos 2 o 3 consells que són bastant importants. El primer de tots és que veniu aquí a ser immigrants, sereu immigrants, vindreu amb una visa d'estudiant, vindreu per estudiar General English o el que sigui. Si esteu interessats en algun estudi en particular és interessant, val la pena tenir experiència en estudis a l'estranger, en anglès, perfeccionar l'anglès, serà fantàstic. El tema de la feina, com a visat d'estudiant només us permetrà treballar 20 hores la setmana, sempre hi ha altres sistemes de poder treballar més, amb això no hi ha ningú problema. Al ser immigrant us donaran la feina que ells no volen, com passa a tot arreu del món, però les possibilitats d'ascendir si ets una persona treballadora són bastant que puc garantir que feina aquí n'hi ha. Si teniu ganes de treballar, feina en trobareu. Cleaner, dishwasher, que és rentaplats, d'ajudant de cuina, començareu per això. Tingueu-ho present i tingueu-ho al cap. A partir d'aquí, si podeu aguantar més o menys un anyet i sou una mica espavilats, podreu anar creixent professionalment, aprendreu un anglès. Aquí l'anglès és bastant complicat, és un anglès difícil. Aquí es paga més o menys de $15 l'hora a 25. Feu vosaltres els comptes, si treballeu 40 hores us podreu treure uns diners que no està malament per començar. Sempre haureu d'estar estudiant, la possibilitat quan arribeu aquí després és que us busquin un sponsor, això és bastant complicat, no és impossible, però sincerament l'experiència val la pena. I ara mateix no canviaria per res del món. Si voleu també, jo estic a Gold Coast, Queensland, Surfers Paradise, si voleu contactar amb mi, aquí dalt podrem informar de totes les nostres experiències, els coneixements que tenim i de les dificultats que us podeu trobar. Tot i això, tal com estan les coses a Catalunya, jo recomano fer un tomb. Vindreu aquí a fer les feines que a ningú li interessen, però si teniu ganes de treballar i voleu créixer, és el lloc adient, crec jo. Una abraçada ben forta des de Queensland, Gold Coast, Austràlia, a tots els catalans que estiguin veient això. Ciao.